Bon dia! Avui, dissabte 9 d'agost del 2025, hem tornat al racó paisatge favorit de Catalunya, que va guanyar l'any 2019, la zona d'Aigua Gelida, una caleta molt petita, que en 40 persones ja és ple. La resta es veuen obligats a venir a les roques o seguir caminant sense saber on van, perquè hem preguntat i no sabien on anaven. I la gent que ha de venir aquí a les roques com pot, s'han de banyar en aquestes basses calentes i destrossades, el fons està tan trepitjat, perquè clar, evidentment, mireu el que passa. Mà esquerra, tot ocupat per embarcacions. Després diuen que això no és un ús abusiu, que tothom té dret, però resulta que aquí mana la llei del més fort. L'administració no hi fa res, un dia o altre segurament posaran boies de dia, esperem que els fiquin endarrerides i no aquí sobre les roques, afavorint les embarcacions i perjudicant a la resta de gent. Aquí ningú pot fer snorkel ni banyar-se si no és fora d'aquestes basses. Una autèntica vergonya. La gent ha de saber que això no és legal. Posar en risc o impedir l'ús d'aquest espai, que és la zona de bany, que va fins als 50 metres de les roques, no és legal. Per tant, podrien trucar al 112 i denunciar-ho, que és segurament el que farem ara, a veure quina és la reacció de l'administració. Vinga, fins ara.